Així, ahir a la falla de Manises, el 24 de l'11, van furtar unes peces molt importants per a la falla de Manises. La policia ens va dir els seus testimonis. Bon dia, avui hem trobat la peça de la falla de Manises al poliesportiu de Manises, en una excavació. Les últimes pistes dels lladres van ser al banc de Manises, que ara anirem. Algo que añadir? Així estem amb el propietari del banc de Manises. Què tens que dir-nos? Aquest matí estava treballant a les oficines i vaig encontrar els dos lladres ingressant en una compta del banc. No sé què estava passant, però queria informar a la policia immediatament. És cert que està tot gravat? Tot, està tot gravat. Tenien càmeres de seguretat en totes les zones del banc i no s'ha pogut escapar ninguna cosa. Vale, moltes gràcies. Digue'ns, què ha passat? Així estem amb la científica Lourdes. Què ha passat? Hem trobat la peça important que havia perdut la falla Manises, ja que l'havien furtat, i així tenim les proves. Aleshores, demà per la vesprada sapiguem qui ha sigut el que ha furtat i pues això, el metrem a la càrcel. Sí. Jo personalment les vaig a metre en la càrcel perquè això no pot ser. Això és una falta de respecte molt gran per a Manises. Per a València. Ah, que sí? Sí. Ja que aquesta festivitat és molt important i no pot ser. No pot ser. Moltes gràcies i fins demà. Eso lo digo yo. Sí? Pues moltes gràcies i fins demà. hem trobat les proves. Bon dia, xiquets i xiquetes. Així, a la falla de Manises. Així estem amb el dony, ¿se dice dony? Bon dia. Hoy, a l'esportiu de Manises hem trobat les... Bon dia, xiquets i xiquetes. Aquí, en la falla de Manises, es que no sé hablar.